La Fundació Tutelar Santa Maria de Comabella neix ara fa 25 anys, sota el paraigües de la Fundació Empans, per donar resposta en un principi a totes aquelles famílies de nois i noies atesos per l'entitat que es preguntaven què serà del meu fill el dia de demà, no? Què passarà amb ell quan jo no hi sigui, qui se'n farà càrrec? M'han ajudat amb el sentit que tinc, diguéssim, totes les necessitats, o la majoria de les necessitats, per no dir totes, cobertes. Donar suport per nosaltres vol dir, en primer lloc, conèixer els àmbits on la persona necessita ajut i a partir d'aquí poder fer també un diagnòstic de les seves capacitats, és a dir, de quines eines disposa la persona per fer front a la seva situació vital i poder aprofitar-les, potenciant així el que per nosaltres és el concepte bàsic de tota intervenció, que és l'autonomia de la pròpia persona. Pues bueno, la fundación exactamente lo que me ayuda es, por ejemplo, a los temas de mi casa, el soporte de por ejemplo, pagar luz, agua, contribución, teléfono, seguro. Luego también, pues también me siento apoyado en el tema, pues que si necesito ir al médico de aquí para allá. La qüestió econòmica em donen una quantitat per jo cobrir els meus gastos mínims i a l'hora d'anar a comprar la compra setmanal la tinc coberta amb la tutora perquè ella m'acompanya, ella està pendent del gasto. Actualment no només donem suport a persones amb discapacitat intel·lectual, sinó que ens hem obert a altres col·lectius, com són persones amb trastorn mental o deteriorament cognitiu, ja sigui a nivell del Bages, Berguedà o Moianès. Des que estic a la Fundació ho tinc tot cobert i estic molt contenta, tranquil·la, super recollida, vull dir, tot, ho tinc tot bé, ho tinc cobert.